Thank you.
Ara. Gràcies i bona nit. Estem encantats d'estar en aquest meravellós escenari. Nosaltres, que som passió pel minimalisme, existim per culpa d'un dels músics més grans que ha donat la nostra terra. Ell és Carles Santos. Gràcies a ell formarem aquest grup, perquè des de que ens va deixar la nostra ment estava pues difundir en la mesura de lo possible la seva música. I això és el que començarem a fer, primer Carlos i jo, i després va afegir Isabel i més gent que intentarem que s'apropie de la música d'aquest geni de Vinaròs. A més, s'entera avui, almenys jo, que aquesta sala se diu Carles Santos, llavors estic emocionadíssim de poder participar aquí. I ara vos anem a fer una peça, esta segur que l'heu conegut tot el món, és d'un dels músics més grans de la història, que és patrimoni de la humanitat. I això és el que feia el mestre Santos. Abans de seus concerts sempre tocava a Johann Sebastian Bach. La peça que anem a fer ara és Jardí de Saviesa, que ell la va encarregar aquesta universitat a Santos. Primer va fer-la per un cor, però al final va la feu per soprano, especialment per Isabel Monar, que ara ens va deleitar la seva veu. Gràcies i espero que gaudiu de la nostra música. Thank you.
expressió. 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 Expressió.
un altre compositor que li agradava al mestre molt, George Ligeti. I com que estem a Castelló, anem a fer ara un arranjament d'una cançó de la gran compositora que teniu aquí, Matilde Salvador. Es diu Anhel. I sentir les llaves del teu vent.
Aquest era Ligeti, també. Vale. I ara anem a fer una peça que es diu Necessito temps. Una peça del mestre Santos. Jo crec que quan ell la va escriure sabia que li s'acabava el temps. Bueno, no vull dir res més ja. Espero que la gaudiu. Thank you.
I ara, amb el permís de, del mestre Santos, de l'inigualable Bach i de gran musiquera Ligeti, m'atrevisc a que fem una peça que he fet jo, que jo fa molts anys li vaig dedicar a ma mare, es diu Tendresa, però Santos per mi era el meu pare musical i va per ell. Gràcies. Thank you.
Moltes gràcies. Tu sí que saps. Quan tu escriu per la gent volguda, sempre passen coses. Molt bé, hem de seguir endavant i ara tornem a fer Matilde Salvador. Nana del mar. Thank you.
Aquest era Bartók. Ara anem a fer-vos My Ship, una cançó de Kurt Weill, un poquet per desatascar. Thank you.
Moltes gràcies, Toni Palesa, per haver comptat amb nosaltres per a aquesta data tan important, celebrar el 30 aniversari d'aquesta universitat meravellosa. Carlos Apellanis, jo sóc Xapi, anem a acabar en Cole Porter, Isabel Monar. Repeat in my head.
Esteu bé? Esteu a gust? Vale. Anem a fer una altra, però heu d'adivinar quina és. Gràcies, bona nit i fins pronte que puguem tornar a este meravellós auditori. Joy.